Sentiment Mestalla. Arranca Sentiment Mestalla amb Juan Carlos Pastor. Mestalla. Sentiment Mestalla. Molt bona nit i benvinguts una temporada més i ja en van 3 a Sentiment Mestalla. Enguany ens podreu escoltar tots els dimarts de 11 a 12 i mitja i els dimecres de 9 a 10 i mitja del matí a la redifusió per la 94.7 de la freqüència modulada. També podeu fer-ho a la plana web de Radio LOM, www.radiolom.es i, com no, al podcast que estarà penjat al nostre perfil de Facebook durant tota la setmana. Aquesta temporada, i degut a la normativa Covid, hem hagut de reduir l'aforament a l'estudi i podreu observar que la quantitat de col·laboradors ha disminuït, però no la qualitat, que hi ha i molta. Anem a continuar amb la dinàmica de l'any passat que tantes satisfaccions ens va donar. Parlarem de futbol nacional, internacional, femení, tindrem també l'opinió de l'afició, continuarem desgranant les enquestes que llancem a Facebook i, a més, inclourem una nova secció on contarem en clau ràpida tot allò que hagi passat al panorama internacional i nacional de l'esport en general. Ja sé que més d'un estarà dient «Ostres, i la secció de jo sé més que ningú del València ha desaparegut?» I la resposta pues és no. Anem a condicionar-la a les necessitats actuals, però la tindrem, tranquils. Com també tindrem els nostres col·laboradors via telefònica més habituals, Sergio Arlandis, Vicent Marco i el fenomenal Raúl Antón. Sentiment Mestalla va començar l'any del centenari i baix el lema «Soñar que no tenemos techo» va anar creixent. Tot el contrari que el nostre equip, que ha passat a buscar intencionadament un pis més a baix i cap al, com diu aquell, sótano de su fracaso. I és que pareix que si a este equip li pot eixir algo mal, li ix, però pitjor. Diumenge es jugava el Villarreal contra el València i era la primera vegada que el nostre capità general de fa escassament 2 mesos, Dani Parejo, s'enfrontava al seu exequip en partit oficial. I, com no podia ser d'altra manera, un gol seu va soterrar al València. Ara seria moment per a que jo, com a director d'aquest programa, llançara un speech que carregara contra Meriton, Anil i tota la colla de vividors que estan acabant amb el nostre sentiment. Però no vaig afegir res nou a tot el que vosaltres com a afició ja sabeu. I a més, no vaig a fer-ho perquè és el que ells volen. Volen que trinem, que sentim tal desapego per l'escut que ens dona igual que guanye, que perga o és el pitjor, que xugue o no. D'aquesta forma volen que l'amor que sentim pel club, per un club centenari, ojo, caiga en l'oblit i ens mate a poc. El que ells no saben és que, com diu el mestre, amores que matan, nunca mueren. Soc Juan Carlos Pastor i durant la pròxima hora i mitja, això és Sentiment Mestalla. Arranquem. Yo le pido al viento que te traiga hasta mí. Solo espera el momento para verte pasar, aunque sea un segundo, hacerte saber que te quiero invitar a salir. No lo pienses, acompáñame, porque vas a vivir a mi lado el misterio de un amanecer. Dime si vas a quedarte. Tota l'actualitat del València Club de Futbol a Sentiment Mestalla amb Juan Carlos Pastor. Que yo andaba a oscuras y vi que el camino hacia ti Se iluminaba bajo el sonido de una melodía lejana. Los dos bailamos hasta ver la madrugada. Y es que encontrarnos no fue solo por fortuna. Cuando me abrazas siento que mi cuerpo vola, vola. Recógeme, te espero. Xics, benvinguts una temporada més a Sentiment Mestalla. Què vos pareix el tema inicial? A mi la veritat que sí m'agrada prou. Juan Viaguado, com estàs? Molt bé, Juan Carlos, expectant ja de començar esta nova temporada, tercera temporada sí a Radio LOM, a Sentiment Mestalla i bo, esperem que siga millor que el València.
Anem a veure, esperem que sí. Juanjo Frasquet, què tal? Molt bé, a mi tot el que fiques a mi m'agrada, Juan Carlos. Sí? Jo estic molt content d'estar així, que és el més important, i com tu dius, de compartir amb vosaltres. I tenim també a Raúl Ogalla. Raúl, què tal? Com estàs? Hola amics, bona nit, com esteu? Jo desitjant tornar, ha sigut un malsomni, estar sense sentiment m'estalla tant de temps, la veritat. Bueno, pues ara Raúl, enguany ja sabeu, el que hem dit abans, que el Covid ens impedeix estar així a plató, saps? Ojalà fora un plató, a l'estudi, a més col·laboradors. Tenim a Juanvi, tenim a Juanjo, i a l'altra part de la via telefònica tenim a Raúl Ogalla, que enguany estarà més amb nosaltres, perquè la distància no va ser una barrera, Raúl? No, s'ha curtat prou. Hem retallat una hora i mitja de camí i jo crec que això farà que pugui anar més aviat a l'estudi. Ahí està, això és el que volia sentir. Bueno, comencem tercera temporada, no sé, sensacions. Les sensacions són molt positives. Jo, en el meu informe que m'he preparat per al dia d'avui, faré una clocada d'ull al propi programa, perquè jo crec que podem convertir-nos en referència a nivell amateur, no?, de programes de comunicació sobre el València, i jo ho dic totalment convençut. Jo agafo el guant perquè, el que ens ha passat, o per almenys a un servidor, al presentador d'este espai, a mi realment m'han contactat arran de sentir en Mestalla. Jo he aconseguit un treball arrel d'això i he aconseguit escriure en el llibre del centenari del València, en un dels llibres del centenari del València, també arrel de sentir en Mestalla. O sigui que coses positives hem tingut, i vosaltres, esteu foguejant-se i el dia de demà tindreu sentiment Mestalla ahí al cor, segur que sí. Sempre. Juanjo, vull que abans de començar i allò de que fique la cançó que fique, no?, per a analitzar i per a fer un poquet l'extrapolació de la situació actual del València, com sempre faig, ja és habitual, vull que que mos digues un jugador que t'agrade així jove, que hagis vist. Mira, tinc a Michael Malsa, que som molt angorros en ell, que... Michael Malsa ja ens el vas dir l'any passat, correcte, i que estava a segona, no?, si no recordo mal. Estava en el Mirandés i va fer una exhibició de futbol en la Copa del Rei contra el Sevilla. Desfent-se ell totalment de tot el micentre del Sevilla, on s'incluïa Vanega. I el va fitxar molt ben vist per part del Llevant i arriba lliure a la disciplina blaugrana granota. Què passa? Que ara Malsa ja s'ha afiançat en el 11 titular i esta setmana en el partit contra l'Atlètic Club de Bilbao ha fet una actuació molt destacable, fins al punt de que els comentaristes del partit, que són, jo els considero que són persones que saben de la matèria, no? No se sorprenen. O sea, ja tenen assumit qui és Michael Malsa, ja tenen assumit que és un jugador referència en el mig de camp a nivell de recuperacions, i les estadístiques la valen. Quan van treure l'estadística havia fet 13 recuperacions de valor. Si això ho vols multiplicar per tots els partits de la temporada, són moltes recuperacions. A part, va fer una salvada abans de... quan el marcador encara 0-0, va salvar en la línia de gol el primer de l'Atleti. I no me puc oblidar de Calvert-Lewin, que jugador de l'Everton, a dia d'avui és el màxim golejador amb 7 gols, i realment està tenint un començament de lliga d'ensomni, perquè realment està marcant en tots els partits. O sigui, és una cosa... En el seu estrena, en l'estrena contra el Tottenham va ser ell qui marca el gol de la victòria, després va marcar 3 en la golejada de l'Everton, 5-2 en la Premier, després contra el Crystal Palace el 1-2 també va ser obra d'ell, és a dir, un gol que dona victòria. L'Everton, quan li guanya el West Ham 4-1, va fer el hat-trick. Tots els gols que marca ell realment són referents i li està donant molts punts a l'Everton fins al punt de que l'Everton a dia d'avui està líder. Però bueno, Juanvi després ens contarà un poc més. I bé, jo crec que ja va bé. Per avui, el primer dia, comencem així, i sense deixar a Malsa de costat, en el moment que Kondogbia se'n vaig a Enxener, perquè se n'anirà a Enxener, el València ha de fitxar a aquest jugador. Ja ho diguem l'any passat, si no m'equivoque, estiguem comentant que no se'ls podia escapar un jugador així.
I al final, mira, el Llevant se'l van dur. Per quant se'l van dur el Llevant? Gratis. Gratis? Perquè acabava contracte i el fitxar lliure. No me digues Completament això, lliure. no me digues això, perquè ara mateixa Michael Malsa estaria en la nostra òrbita d'estos jugadors gratis. Anem allà, xics, fique la cançó i comencem a analitzar el que és l'actualitat del València. Quererte un poco menos. Como quisiera poder vivir sin ti. Pero no puedo, siento que muero. Me estoy ahogando sin tu amor. Me encantaría quererte un poco menos, como quisiera poder vivir sin ti, pero no puedo. Siento que muero. Me estoy ahogando sin tu amor. I vosaltres direu, per què ens fica este home a manar i per què estes paraules? Bé, jo m'explique. Resulta que l'actualitat valencianí ens porta a que n'hi ha molts bandos diferents de seguidors valencianistes, unos que senten tant desapego per l'equip que els dona igual. Vull dir, els dona igual. Que xue, que no xue, que perga, que guanye, dona igual. Jo, per exemple, no puc. ¿Vale? Jo m'encantaria, com diu la cançó, volerte València un poquet menos. M'encantaria viure sense tu, però és que no puc. I és que m'estic ofegant. Què opineu, xics? Bueno, jo crec que a molts dels valencianistes ens agradaria viure menys, en el bon sentit de la paraula, el valencianisme, no? Perquè al cap i a la fi sí que és veritat que se pateix i se pateix massa, no? I bueno, jo, igual que tu, Juan Carlos, tots sabem que bueno, molts d'este grup de Sentiment Mestalla sufrim molt, no? I patim i ens alegrem, però sí, ojalà poder veure-lo un poc menys i no pensar tant en València. Juanjo. Exactament el mateix, i que realment sempre em dic que ser del València és patir. Abans de pujar, Juan Villo estàvem parlant i Juan Villo me comenta no, el partit contra l'Elx també anem a patir. Jo dic que anem a patir en tots els partits de la Lliga. Què passa? Que tenint-ho assumit que anem a patir, encara patim per dos. El doble, exacte. Sí, perquè al final saps què passa? Que ara vaig en tu, Raül. Al final passa que l'altre dia contra el Villarreal, per exemple, jo quan comença el partit no donava un dur. Jo dic, no vaig a patir en balde perquè sé que al minut 4, pom, al minut 6 crec que era gol del Villarreal. Però és que el partit que va fer el València era un partit serio. És que contra un equip que a priori va estar dalt estigueres de tu a tu. Si no comets els fallos que comets, que són d'infantil, pues, escolta, no patiríem. Estaríem pensant, pues, a lo millor en inclús entrar en Europa, en la plantilla que tenim, ojo. Raül, tu què opines? Pues estic en una barreja entre totes les opinions que heu donat. Se passa molt mal, és el que diu Juanjo. Saben que vas a passar-ho mal mirant el València, en comptes d'estar més tranquil i dir, bueno, sí, ja sé el que vaig a veure. Te poses més nerviós encara, perquè saps el patiment, empatices en aquest patiment, mimetices molt en aquest patiment que el València està patint. I jo per primera vegada la gent, claro, això s'està criticant molt, el que vaig a dir, tinc aquest pensament, però si el tinc, no tinc per què callar-me-ho. Jo estic tenint unes sensacions de por de cara a un descens que no havia tingut mai. Ni en Neville ni a Llestarán les havia tingut. I abans tampoc, ni en Koeman crec que les vas tindre. Entonces, clar, jo escolto testimonis de quan van baixar en el 86, pot ser? Sí, l'any 86 va ser el descens. L'any 86, sí. I jo escolté a testimonis, Benja, per exemple, sense anar més junt, que ens conten això i ho conten amb molt de patiment i en conten amb molta por. I ells mateixos ho diuen, ojo, cuidado, que no són conscients de que això pot passar. Pensem que al València això mai li passarà una altra vegada. I pot passar. I sabent que ara mateixa vas a veure del València el que vas a veure, encara aixina els 90 minuts se fan una angoixa tremenda. Però és el que tu dius també.
de repente aplega el transcurs del partit i dius, hòstia, se m'ha plegat el descans vius en la ceràmica. Hòstia, que estem fent un partit serio, que cada queda una segona part, i si sona la flauta com va sonar la noeta. Sí. Pot passar el que va passar, però este partit en concret perfectament es podia haver guanyat, empatat o perdre, que és el que va passar. Sí. Però és un patiment constant. I mires el calendari i llevant del partit contra l'Elx este divendres, que, bueno, pot tenir una igualtat, encara que siga fora de casa, el Turmalet que ve després em fa mirar cap a Nadal amb molta por. Pues perquè Raúl... no tenim banquillo, és que no n'hi ha banquillo. Ahí està. És que no n'hi ha fons d'armari. És que tu pots ara mateix dissenyar justament un 11 titular que te puga fer eixir del pas. Bo. Sí. Però cauen una mitjana de baixes pareguda o similar a la de l'any passat i tu estàs desfet. Però ja no, Raúl, que caiguen baixes, sinó el partit del Villarreal sense anar més junt. El partit del Villarreal tu vas 1-1 i el Villarreal trau a jugadors que te canvien el partit. Però és que el València trau a jugadors que també te canvien el partit, però per a mal, perquè el que traus no millora gens, al contrari, empitjora el que tens. Con lo qual, si tu és el que dius, pots fer un bon 11, sí, pots fer un bon 11, però un bon 13 ja no, o un bon 14 ja no. Aleshores, això s'hi nota molt. Arran de lo que has dit, que has comentat ja, acaba d'aparèixer ja en la nostra òrbita la segona divisió, a Sentiment Mestalla llançarem una pregunta per al programa d'avui a xarxes socials, que dia que quin és l'objectiu del València aquesta temporada. I, bueno, pues la gent ha començat a contestar. Per exemple, Pepet diu que baixarà a segona perquè venga Meriton. Pere Josep diu que no baixarà a segona i si parlem de lo personal que l'IM moga a fer això. Vicente Marín García diu que partido a partido. Sí, això està clar, Vicent, però quin és l'objectiu real? Ramon Ibáñez diu la salvació. Israel Martínez, company de la casa, diu en altra directiva pensaria en la creació d'un bloc, l'assentament de les idees i del míster, el creixement de jugadors i l'inici d'un projecte. Però amb aquesta directiva i amo sols podem pensar en salvar-nos. La resta són utopies. Àlex Gallego diu no bajar a segunda. José Tomás Stors diu con que no bajemos yo me pego un canto en los dientes. Y Ginio Vázquez, este escudo debe aspirar siempre a lo máximo. Tenemos un equipo decente a pesar de la desastrosa actuación de los dirigentes. Amunt València i amunt Javi Gracia. Pau Sáez diu quedar mitad taula cap a baix. I Josep Mentefria diu jo pense que anar partit a partit no hi ha altra. No vaig a llegir-ne més perquè, clar, estaríem així tota la vesprada. Mira, tirant cap a baix acabes de llegir uno que David Homer diu que Europa. Així tenim a un optimista. Quin és l'objectiu, xics? Ara és una pregunta directa. Juanjo, quin és l'objectiu? Quin creus que és l'objectiu del València enguany? Bueno, jo crec que el primer objectiu és trobar-li el lloc als futbolistes. Perquè venim d'uns anys en el qual Carlos Soler ha estat escorat a la banda, que molts, jo m'incloc entre ells, confiàvem en que podia ser perfectament el recanvi de Parejo, pues igual no pa dir ja està al nivell de Parejo, però sí a una transició dolceta on Soler comença a agarrar galons, i realment les estadístiques del partit contra el Villarreal la valen, però bueno, no anem a entrar ahí. Però jugadors també com Guedes, que en banda duguem 2 anys veient que no aporta res, n'hi ha que mirar si ahir de segon delanter pot funcionar millor, no sé, anar mirant aquestes posicions, evidentment exigint sempre el màxim als futbolistes a nivell d'actitud, a nivell d'intensitat. I jo crec que en actitud i en intensitat, com passar en el partit contra la Reial Societat, que tragueres, que confiares en jugadors joves, tu traus la cara i pots arribar a guanyar partits. I al final és tornar a la mateixa, partit a partit, perquè cada partit és un món. Tu li guanyes a la Reial Societat 0-1, després el Betis te guanya tu 0-2 i la Reial Societat l'altre dia li guanya 0-3 al Betis. Vull dir, cada partit és un món, però jo faig molt de peu en el comentari que has fet de que podem tindre un bon 11, correcte, ja no podem tindre un bon 13, però és que ahí és on hi ha que fer peu. Quins són els futbolistes que no estan per jugar en el València?
quins futbolistes no han de jugar més en el València? I n'hi ha noms, n'hi ha cognoms i bueno, jo crec que està més clar que l'aigua. Al final se veu en l'actitud dels jugadors i si un entrenador confia abans en un jugador de 17 anys i en un jugador de 18 anys respectivament, abans que los veteranos, abans que la voz de l'experiència, com pot ser Cherisev o Gameiro o Jason, ja està tot dit. Juanmi. Jo penso que l'objectiu de cara a la classificació a la taula no pot ser altre que intentar no patir per a salvar-se. No, jo crec que siguent objectius, crec que ni l'objectiu és no baixar ni Europa. Jo crec que està en un terme intermig. Crec que el València com a 11 sí que té 11 per a possiblement estar a Europa. El cas és que els suplents, i més ara que es fan més canvis que per exemple l'any passat, crec que això perjudica molt al València i l'objectiu jo crec que va ser no patir per no baixar, no? Arribar a la jornada, jo què sé, 30-31 i dir ja estic assolit a la meitat de taula, no vaig a patir per no baixar i jo crec que somniar per Europa, òbviament seria Europa League. Crec que, com diu un company, és una utopia perquè el València ni a nivell d'institució, ni de plantilla, ni de profunditat no té plantilla per a optar a més. Raül? 40 punts. I en portem 7, queden 33. Així de clar. 40 punts. O sigui, salvació. Crec que Carlos Soler es va mullar l'altre dia. En unes declaracions va dir que n'hi ha que ser realistes i pensar que l'objectiu d'enguany ara mateix és la permanència. Tampoc va dir això exactament, És que, clar, és segons la lectura, no? No, el titular, i no hi ha que quedar-se mai en el titular, això és de veres. No, jo la vaig escoltar tota l'entrevista en la COPE i va dir que seguint el model, entre cometes, de l'Atlètic, hi havia que anar partit a partit, però que està clar que baixar ni se planteja. Que s'aniria veient. Tampoc no me res ni d'Europa ni de baixar, però està clar que els mateixos jugadors són els que tenen clar que per arribar a jugar a Europa falta molt. No, està clar que no te pots plantejar baixar en la jornada 6. Això seria d'equip menor, no? Lo de després. Però clar, és que la qüestió està en que tu dus la plantilla en general i el que comentem, tenim un 11 però no tenim ni 8, ni 13, ni 14 i no n'hi ha fons per disputar. És a dir, o tires al FEM la Copa del Rei i te centres en la Lliga i ja està, o és que anem a patir. Jo pense que anem a patir, tant de bo s'equivoquem, però jo pense que ara mateix a quedar en 6ª posició i a plegar a UEFA és una utopia, no és una pel·lícula de ciència-ficció directament. Raúl, jo el que li dia a Juanjo fora de micres abans de començar el programa i el que vaig comentar també al grup de Sentiment Mestalla és que el València jo realment no veig sobre el paper que siga capaç de guanyar a ningú. Vull dir, no veig que arriba un cap de setmana, m'igual que siga un equip que acaba de pujar a primera divisió a Mestalla, a casa, que digues el València va guanyar, i molt menys guanyar fàcil. Per tant, el que dius tu de patir està clar. Patir anem a patir tots els partits, però n'hi ha que tindre en compte el que se diu sempre, que n'hi ha equips molt pitjors, amb menys experiència, i vull pensar que el València, de cara a les últimes jornades, que encara queda un món, pense que no té que tindre aquest problema de la salvació en el cap. Xics, anem a argumentar, Juanjo, quins equips veus tu que són pitjors que el València? Primer Juanjo i després Juanvi. És que és molt complicat dir-ho, perquè el Llevant, per exemple, té un porter que és digne de selecció, té un central que te vindria de categoria, té a Campanya, que és espectacular, té a Morales, vull dir-te, i el Llevant és el que va últim a dia d'avui. Entonces, què vols que te diga? El Valladolid, l'Elx ha fitxat a Raúl Gutiérrez, que tu el volies, del Saragossa. Vull dir, és que hasta un recent ascendit t'ha llevat un objectiu. No parlem del Granada, no parlem de l'Eurogranada. Vull dir, entonces, queden poquets equips que tu digues que sobre el paper, pues, o sobre els antecedents, podem parlar del Celta, que sempre està ahí patint, tenint un bon equip sobre el paper, però realment, poquets equips veig jo que siguen pitjors que el València. L'Osca, pròpiament, s'ha convertit en un rival molt dur de pelar, i el Cádiz li ha guanyat al Real Madrid en esta jornada. Per tant, quins equips queden? Juanvi? No, està clar, és que és el que dic sempre, no? I malgrat que a mi no m'agrada dir això, és que el València no és capaç
Jo sobre paper tenen que canviar moltes coses per a que el València jo el vea clar favorit per a guanyar un partit. L'Osca acaba de pujar a la primera divisió, a priori un equip que es pot guanyar fàcil. A Mestalla a casa empates 1-1 i de miracle perquè en 1-1 te peguen al pal. El Cádiz, el que dius tu, de guanyar a casa del Real Madrid. L'Elx se veurà el divendres sobre el paper. Jo crec que l'Elx no té ni la meitat de plantilla que el València o el Valladolid o inclús l'Eibar, però tal volta tinguen, no vaig a dir una mala paraula, però tal volta tinguen més ganes de jugar que nosaltres, o tal volta tinguen les coses més clares que el València. Per tant, no sé dir-te un equip concret perquè seria també un poc més preciar al rival, però sona de mitad de taula cap a baix el València. Juanmi, no sé si jugarem divendres, després ho parlarem, això. Tenim amb nosaltres a un company, a un amic, escriptor, fa de tot, és multifaceta, és escriptor, és presentador, és, què te puc dir, periodista, és showman, és polemista, que també sabem que és polemista. Vicent Marco, com estàs? Hola, bona vesprada, molt bé, molt bé. Bueno, i a més, analitzes cuina, no? Perquè jo també te veig per Twitter, que fiques ahí, que si este restaurant no sé què, que si este no sé quantos. Vicent, a tu et conviden als restaurants o no? Mai. Normalment sempre em pague jo el que costa el restaurant, que sol ser car, i no, per això no me recomane quan m'agrada. I quan no m'agrada, pues, intento evitar-ho, saps? Perquè al final jo tinc família que treballa en l'hostaleria i quan reben una mala crítica em senta mal, però sí que és de veres que n'hi ha vegades no pots evitar pues, fer algun comentari negatiu. En general, però, la gastronomia ha de ser en positiu. Sempre perquè tot positiu. el món que se fica a cuinar i intenta fer-ho bé, que és un poc el que hauria passar en el futbol. Tot el futbolista que hi sa jugar intenta jugar bé. Sí. Poden eixir bé o mal les coses i critiquem un poc massa, però bueno, qui fa el que pot no està obligat a més, no? Diu el refrany. Exacte. Vicent, estàvem parlant de que quin és l'objectiu del València Reial per a esta temporada. Quina és la teva opinió al respecte? A veure, jo crec que se va definir molt precisament en el partit davant l'Elx. I pareix que és molt pronte, i ho dia Fernando, no? Que molt pronte per a parlar de salvar la categoria, tal i qual. Val. Però això, per a mi, és el primer objectiu, arribar a sumar 42 punts i estar tranquils. Si tu li guanyes a l'Elx, estàs enviant un missatge de que, mira, esta plantilla creu, esta plantilla pot, esta plantilla està en l'entrenador, esta plantilla pot guanyar-li als equips inferiors en pressupost. Si tu perds contra l'Elx, després què passa? Que al final... Vicent, te perdem. Vicent? Si guanyar-lo... Ara, és que no t'escoltàvem. Ara sí, perfectament. Dia que si perds contra l'Elx, després del Getafe, i és un rival pues, molt complicat, perquè ells saben el que juguen i estan molt acostumats a partits pues, en públic tancat o no... Bueno, pues, com en Getafe no n'hi ha públic... En poc de públic, no? Sí. I després el Madrid. Aleshores, jo crec que això són 3 partits perdibles, els 3, en este València actual, que si pues, tu perds els 3, òbviament vas a mirar amb molta por el que resta de temporada i vas a precipitar moltes coses. Si li guanyes a l'Elx, ja vas d'una altra manera davant el Getafe. Si empates davant el Getafe, te pots permetre perdre contra el Real Madrid, perquè després aniria a l'Alavés, fora de casa, tampoc perquè és fàcil, Atleti de Madrid, que en principi és perdre, Eibar, fora de casa, Atleti de Bilbao i Barça. Mare de Déu, senyor. Tot això abans de Nadal, no? Abans de poder fer fitxatges, no? Perquè Cádiz, Valladolid, Osasuna, i aquests 3 seguits venen en gener. Aleshores, mirant el calendari, a mi em dona molta por perdre el pròxim partit. Perquè aquests 3 punts que pots guanyar-li a l'Elx i que te poden donar moral i que pues, són 3 punts que te van a fer molta falta mirant el calendari d'ací a Nadal. Jo considero que l'equip ara no està per a guanyar-li a cap dels equips grans, que Madrid, Barça, Atlètic te van a guanyar. I considere que l'equip contra els rivals de la seva suposada lliga, en principi va competir, però va sumar de 1 o 0, com va passar contra el Villarreal, com va passar davant el Sevilla. Tu estàs per a, des de la classe mitjana, pues, lluitar contra ells pues, per a no patir aquesta temporada. I jo crec que l'objectiu és no patir. Això seria una bona temporada ara mateixa, conforme estan les coses i tenint en compte la desfeta d'equip que s'ha fet, la falta de fitxatges
el tema de l'entrenador, de Condòvia, bueno, totes aquestes coses que ja sabem que no fan més que dificultar la tasca dels futbolistes. Ho comentava Juanvi, Ades, que ara mateix el València actual no veu que siga capaç de guanyar-li a ningú equip de la primera divisió. Juanjo, volies comentar-li alguna cosa a Vicent? Sí, no? Que al final... En Vicent tenim a taula a Juanjo Frasquet i a Juanvi Aguado. Molt bé. Dime, Juanjo. Bona nit. Que sí, que té tota la raó del món i que realment aquests 3 punts, com feia ell menció, era del fe de l'autoestima, no?, dels futbolistes, perquè pareix que quan guanyen sembla que l'autoestima va amunt i que quan perden, com pot ser el partit contra el Villarreal, que era un partit que se podia perdre perfectament, pareix que tot s'enfona, no? I al final jo crec que també tenim que llançar missatges més positius cap a ells, perquè jo crec que els arriben tots els missatges que llancem i ojito, en el Tourmalet, ja no en estos 2-3 partits que venen, sinó en les eixides que tenim. Clar, perquè parlem d'anar a Mendizorroza i ahir se pot guanyar, vale? És un camp així més o menys que bueno, està clar. Però se pot guanyar, però no ens dona bé. I l'any passat, el penal més clar que jo he vist en ma vida, el feren a Xerixef l'any passat en Mendizorroza. I que a part, després vas a Ipurúa, que aquest camp és de lo pitjor que n'hi ha en primera divisió per intentar jugar a futbol o intentar guanyar un partit. O sigui, I més si vas necessitat. Correcte. I entre mitges, tots els rivals que ja ha comentat Vicent. Ojito esta primera volta del València. Jo tinc molta por. De fet, considero que l'equip haurà de reforçar-se en el mercat d'hivern perquè la situació serà difícil quan arribem a gener. Bàsicament hauràs de firmar un parell de jugadors, un defensa i un migcampista en el mercat d'hivern i bueno, faràs alguna eixida perquè per fer caixa, com sempre, és la màxima del València, però ojito a que no se precipiten les coses en altres nivells. Jo veig ara mateix una situació complicada, tot i que ja hem vist que aquest equip té ànima i jo no estic en aquesta sintonia de que no li pot guanyar a ningú. Clar que li pot guanyar a tots, li pot guanyar a Real Societat, li pot guanyar a Getafe, li pot guanyar a equips un poc més bons si tenen el dia jugadors, pues això, com Guedes, com Maxi, com Gallà, com Carlos Soler, que al final són jugadors de molts milions, de molta qualitat. Sí. Però els que s'acompanyen a vegades no estan a l'alçada. Si aquest dia té el dia, com ha passat alguna volta esta temporada... I l'altre equip no el té... Exacte. Tenen que passar molts factors. Sí, no, però pues, apareix Manu Vallejo des de la banqueta i te marca, no sé. Hi ha diferents factors que fan que el futbol al final no és previsible, no? Per tant, jo sí que crec que tu pots guanyar partits, però me preocupa molt entrar en la dinàmica de perdre Elx, perdre Getafe, perdre Real Madrid, vindre de perdre contra el Villarreal, sumar 4 derrotes consecutives... Però és que, Vicent, si passara això, podríem tornar a viure el cas Gary Neville. O sigui, és que podríem, quan no pensem que pot anar a pitjor això, podria anar a pitjor. Sí, però quan va vindre Gary Neville, l'equip estava mal, però estava mal perquè l'aspiració era Champions. No estava mal en una situació de baixar, estava mal, però no mal per a baixar. I en Gary se jugava fatal, però inclús jugant fatal, si mires els punts, alguns punts se sumaven. Sí. No eren tot derrotes. Se va sumar pues, a algun punt, alguna victòria, se va fer alguna cosa, se va fer el ridícul contra el Barça en Copa, i se va arribar inclús a les semifinals de la Copa del Rei, no? Guanyant-hi a les Palmes i tal. Sí. Vull dir que se va fer tot molt mal, però la plantilla era molt millor. Però si és de veres que... Jugant mal, la plantilla aquesta tenia més gol, tenia més qualitat. Sí, i que l'objectiu era altre, i les mires del valencianisme eren altres. Ara mateixa no són altres, són mires molt però ara camals. mateixa, jo entenc que Gary Neville o alguna persona així, sense experiència, com se parlava de Thiago Méndez, pues seria un suïcidi. Per això te dia, Seria un suïcidi esportiu, però és que aquí li vas a oferir vindre així a entrenar el que n'hi ha, sense fitxatges, que siga un entrenador de qualitat, que sàpiga que no va tindre ningú tipus de conversa directa amb el president, amb l'amo, que no li van a durar ningú, que és possible que li venguen jugadors, que li van a intentar obligar a que fique a Kang Jin Lee. Vull dir, si tu vas a pensar, has d'estar molt desesperat per a vindre al València a entrenar-lo
en aquestes condicions. Bueno, Que n'hi ha entrenadors desesperats, sí, clar que sí. clar, perquè ahí anava jo. Però aquests entrenadors desesperats són els que no vol ningú, ara mateix, són els rebuts, són els lotina de la vida. Però és que M'entens? així Jo no voldria així han arribar vingut a això. lotines de la vida. I Però si lotina de la vida sabem el que passa, perquè si mires la plantilla del Villarreal, que va baixar en lotina, tu flipes. No, sí, Que al teníem Villarreal campió del món i li tot, va estava bé. marxant per ahí. Li va anar fins i tot bé al Villarreal perquè va baixar, va fer les vendes que el València ha hagut de fer, bueno, no enguany, sinó l'any passat. Si tu volies fer caixa era l'any passat per fer-les, no? Pues, si tu baixes, pues, aleshores el València vendria tot. Òbviament refaria l'equip, i si tinguera la sort que va tindre el Villarreal de tornar a pujar, pues mira, al final se va llevar nòmines, tal qual, pues no li va anar del tot mal, perquè ho gestionarem bé. Però és que este València seria incapaç de gestionar-ho bé, i és possible que acabara desapareguent el club amb un descens. Jo així no ho pense. Si baixem, Peter Lim se'n renta les mans, l'estadi que ja hem vist, perquè Es queda ahí. avui a punt, que no Sí. fer res, continua parat, i li poden llevar la llicència de més. Vull dir, tenim un problema molt gran i molt seriós, que no som conscients de que si no marquem i la piloteta no roda i no n'hi ha gols i no se guanya i se baixa, el València podria acabar desapareguent, perquè sense ingressos econòmics entraríem en fallida. Pues sí, Vicent. La última, i et deixem. Vull que sigues concís. Condovia va a tornar a jugar en el València? Sí. Sí. Condovia Sí, va a sí. ser... Bueno, era la penúltima, vinga. Com m'has contestat ràpid, ara esta és la última. Condovia va a eixir en el mercat d'hivern? Ahí és més difícil. Jo entenc que Condovia, si l'entrenador no li diuen el contrari, jugarà. A més, és necessari perquè el mig del camp està com està. I Condovia, si no el venen ara, que no el vendran, perquè no pagaran el que vol el València, que seria la clàusula, pues això jugarà. Però sí que és possible que en el mercat d'hivern pugui eixir. Sempre i quan en el mercat d'hivern l'Atleti de Madrid pues tinga diners i no mira els jugadors, perquè en el mercat d'hivern l'Atleti de Madrid sí que pot fitxar jugadors que no siguin de la Lliga. Sí. És el problema que té ara. Mhm. Aleshores, són moltes variants. Jo no m'atrevisc a dir que se vendrà a Condovia en hivern, encara que seria factible, i tampoc m'atrevisc a dir 100% que jugarà, encara que jo crec que també. Pot ser la clau de dur els dos jugadors que tu comentaves adés siga la venta de Condovia. Sí, Vicent, tinc així a la taula, com ja t'he dit, a Juanjo i a Juanvi. Juanvi coincideix en tu en els partits d'Eurolliga a la Fonteta. Molt bé. M'ha dit, ahí està Vicent Marco, el salude, però n'hi ha veus que no me torna la salutació. Perquè no el ve, que és que bueno, ara no n'hi ha molta gent, però primer perquè no el conec. La pròxima vegada que m'hi digui, Claro, Juanvi. això li ha dit jo. I després perquè és que tu vas ahir i a treballar. Jo vaig, en este cas, a treballar, no només a veure el partit. Però que si ho he fet, així sense voler, que no sóc antipàtic, de veres. I jo saludo a tot el món. Ja ho sé, Fins i tot Vicent, no t'ho preocupes. als municipals el saludo i tot. Vicent Marco, un plaer sempre tindre't a Sentiment Mestalla. Fins pronte. Vinga. Un abraç. Adéu. Hasta luego. Bueno, pues era l'opinió d'una veu molt coneguda i reconeguda al món valencianí, Vicent Marco. Xics, Vicent diu que sí se li pot guanyar a qualsevol. Jo no trobe que sigui això la meva opinió, perquè jo pense que no se li pot guanyar a qualsevol. Bueno, ell ha dit que, evidentment, els Real Madrid, Barça i tot, Sevilla és molt complicat, però sí, bueno. Sí que se li pot guanyar a equips com... Getafe, com Real Societat... A veure, òbviament que se pot, el futbol no és matemàtica, no? I si jo sabia que el València va perdre tots els partits, directament no ens ho faria ni la tele. Però és el que dic, se tenen que donar molts factors per a que el València guanyi un partit i que guanyi justament, perquè sí, guanyes al Real Arena, al camp de la Real Societat, perquè aquells li han un gol al final, tenen més ocasions, tenen que passar molts factors, i això és la realitat. Òbviament que se pot guanyar, i inclús se pot guanyar al Madrid d'ací una setmana sin Mestalla, però la realitat és que és molt complicat. Anem a analitzar ja el partit contra el Villarreal. Vull que així tinc a Juanjo, que és un analista de futbol modern, que ens va a oferir pues un anàlisi d'aquest partit, més concretament de l'aspecte deportiu del València. I com creus que el València, o què creus que li va faltar al València per a puntuar
la ceràmica, Juanjo? Jo crec que n'hi ha dos claus. La primera són els errors individuals, evidentment, perquè tu regales un penalti en els primers minuts de xoc, encara que torna a remarcar que jo crec que n'hi ha jugadors que encara no estan clares les seues posicions. Correia està bé de lateral dret o igual seria millor d'extrem dret. Vull dir, és que jo crec que això és una faena molt important que ha d'estudiar molt Javi Gracia, perquè igual d'extrem esquerre té cap un Lato o té cap Gallà i en el doble lateral, perquè si no el pobre Àlex Blanco no dona bola l'altre dia, i Cherisev és un dels jugadors que jo tinc marcat a foc, en el sentit de que per a mi no està per a jugar, i com tu comentaves, ni en primera divisió. Per tant, és un exercici de reflexió de veure aquests jugadors a on tenen que jugar i quins jugadors estan per jugar. I l'altre factor, que jo crec que on hi ha una falta d'idees en tres quarts de camp, on no n'hi ha jugadors o no s'han donat els jugadors que han de donar-se en el camp per a que en tres quarts de camp funcione. Perquè realment el València dona una bona imatge. Jo no vaig veure un València de braços caiguts, jo no vaig veure un València que tira el partit. Jo vaig veure un partit en el que no eixien les coses. S'intentava, però no eixien les coses. Després, en ocasions, evidentment el Villarreal va fer més, però no moltíssimes més. Jo crec que estem parlant de 3 o 4 jugades més. I si recordem, els últims 10 minuts, el València embotella el Villarreal en la seva àrea. Sí, sí. I són tots centros, i ahí està el problema. Són centros que no arriben a haver rematador, ni en centros que no arriben o sea, se'n van directament fora del camp. Per tant, en resum, jo crec que són aquests dos claus. Veure realment aquests errors individuals per què se donen i solucionar-los, i després veure quina és la combinació, jo crec que és la clave, quina és la combinació que s'ha de fer en el mig de camp. Si Kondogbia està per a jugar, a qui acompanya, qui és el jugador que està en la mitja punta, o si realment juguem en dos davanters. Jo crec que també hem d'anar molt condicionats a la tàctica que utilitza el contrari, perquè si, per exemple, el Villarreal juga en tres mitcentres, el més normal és que te guanyen el mitcentre, sobretot jugant parejo en aquest equip. Per tant, jugar en dos davanters era una bona opció, o hauries d'haver jugat en tres mitcentres. Però bueno, jo crec que això a Javi Gracia m'agrada perquè li agrada corregir coses i li agrada provar coses noves. I jo confie que Javi Gracia trobarà les tecles necessàries per a solventar aquest tipus de circumstàncies. I que realment el Villarreal no te va guanyar per fer jugades magistrals i imparables de qualitat extrema, sinó que el primer és un penal que li el regales, perquè li el regales. Sí, evitable totalment, I el segon gol és un tir de fora a l'àrea de Dani Parejo que no anava més allà de mitja altura, però li pega de acabí, el baló s'eleva i malauradament fa la paràbola perfecta, fa la paràbola perfecta, imparable per a que mala sort tenim, realment. És el que jo dia a l'inici, si pot eixir algo mal, no va eixir mal, va eixir pitjor. Has parlat de davanters, Juanjo, què vos pareix Guedes, Juanvi, com a davanter? Bueno, el que ha dit Juanjo sí que és veritat que és destacable, no? Estem veient que ja és la segona temporada que Guedes no està funcionant a la banda i que tal volta de davantero com a segon davanter sí que siga la seva posició ideal. Moltes voltes a la selecció, fent una temporada horrible al València, ha jugat de davanter junt a Cristiano i Félix en Portugal, i crec que sí que s'ha destacat més. Jo crec que sí que ficaria a Guedes, canviar de formació i jugaria en segon davanter. El problema està qui tenim per a jugar a banda d'alt nivell. Clar, això és l'altre problema, no? Perquè sí, Cherisev, Jason són jugadors de relleno, com aquell que diu, i per tant és el problema. Sí que crec que pot rendir més a la davantera que a l'extrem, però bueno, n'hi ha que veure i ser forat de les bandes qui ho pot cobrir en garanties. Jo pense que com a Guedes davant guanyes en quant a eficàcia cara a porteria, perquè Maxi també està un poc més no acapara tant l'atenció dels defenses, tenen que repartir-se un poc més en Guedes també, tenen que estar molt atents, però sí que has de veure que perds en banda, perquè el que te dona Guedes en banda i últimament també defensivament pues ho perds. No obstant, crec que l'errada del València en quant a planificació evidentment ha sigut total, però és que és el mig del camp, és que el mig del camp i a més de contenció,
perquè ja no tant en la creació, que sí, que evidentment perxa Parejo i no tens a ningú que te doni eixida de valor i que te filtre aquest últim passe, o sí que el tens, perquè pot estar a la banqueta, com un jugador com Kangin, que te pot donar molta vida, però bé, provar a Soler no se li pot demanar més del que va fer, jo crec que va fer un partit molt correcte, no se li pot demanar més, ve d'estar molt de temps sense jugar, i jo crec que va fer un gran partit, després analitzarem les seues estadístiques, però el que jo vos deia, jo crec que més és el mig del camp que no la davantera. Una volta hem parlat del València, del que va ocórrer amb aquest 2-1, i que hem dit que el València dona la cara, que bueno, va ser una actitud molt bona per part dels de Javi Gracia. Anem a parlar ja i anem a adentrar-se en el que va passar en esta jornada de la Lliga Santander, i per això tenim a Juanvi. Que la vida es una mami, gózala. Mira que este mundo da mil vueltas. Ojalá y no llegues a mi puerta, porque no te abriré, pero bebecita, gózala. Que la vida es una mami, gózala. Mira que este mundo da mil vueltas. Ojalá y no llegues a mi puerta, porque no te abriré. Ya no habrá más cristal en la suite presidencial. No hay nadie que te incline frente al... Juanvi, has canviat de música? Sí, nova temporada, no? Nous canvis i bueno, tercera temporada, tercera cançó diferent i bueno, com diu la cançó, la vida és una i n'hi ha que gaudir-la. Anem a comentar el futbol nacional, primera divisió, i després farem un lleuger repassada per la segona divisió. Resultats de primera, el partit inaugural d'aquesta jornada nombre 6 va ser Granada 1, Sevilla 0. Segon partit va ser la victòria a Balaidos de l'Atlètic Madrid, gol de Suárez de 0-2. El Real Madrid, una de les tantes sorpreses d'aquesta jornada, també va caure al Alfredo Di Stefano 0-1 davant el recent ascengut el Cádiz. L'altre equip també, puntera a la Lliga, el Barcelona, va caure també al Coliseum 1-0, gol de Jaime Mata de penal. L'Eibar, el partit més avorrit de la jornada, i no tan sols pel resultat, perquè el partit duia la seva tela, 0-0 davant l'Osasuna. L'Atlètic Club, davant el Llevant a casa, va guanyar 2-0. Com comentàvem, i molts ja sabrem, Villarreal 2, València 1. L'Elx, sorpresa, també va guanyar a Mendizorroza per 0-2. L'Osca 2, Valladolid 2. I l'últim partit, el partidazo també del diumenge per la nit, Real Betis 0, en un partit molt polèmic, Real Societat 3. Passem a la classificació ràpidament i trobem al líder, a la Real Societat i al Villarreal, empatat a punts, 11 punts. També és veritat que el Real Madrid, que va tercer, en té un menys, però en un partit menys. També el segueix el Getafe i el Cádiz amb 10, Granada amb 10 punts, i a la zona baixa, com que el València va a la posició número 13, Deportiu Alavés 4 punts, 3 punts el Valladolid i el Llevant en 3 punts. És el colíder el colista de la Lliga, però cal destacar que bueno, ja ha visitat el Pizjuán, ha rebut al Madrid, ha visitat també Sant Mamés i ha tingut partits... I Mestalla. Ha tingut partits complicats. Jo crec que aquesta classificació és real, però n'hi ha molts matisos ahí. És enganyosa. Sí. Passem a la segona divisió del futbol espanyol, on el primer classificat és l'Espanyol, no? Equip que té per a mi la millor plantilla de segona divisió i és el principal candidat per a guanyar la Lliga i per a pujar. L'Sporting, que se li va donar el partit a l'últim minut, també va empatar 1-1 i és el colíder. Fuenlabrada també, que sempre està donant guerra, amb 12 punts, i a la zona baixa Albacete en 4, 3 punts a l'Almeria, que l'any passat estigui a punt de pujar a primera divisió, i en 0 punts crec que són 24 possibles el Sabadell, en 0 punts. Bueno, si vols passem a estos MVPs d'aquesta primera edició. Anava a dir-te-ho perquè sí. Bueno, jo sempre vos ho dic, Juanvi, és un artista en això de preparar-se el programa, al igual que, bueno, de fet tots, perquè si vos conte el que m'ha enviat Juanjo també al·lucinaríeu en el seu informe, que ara després passarà a desgranar. Juanvi m'ha passat imatges d'esgolejadors, etc, i ell ho viu molt. Juanvi, els MVPs d'aquesta jornada per a tu? Doncs vaig anar des d'un punt cap a 3. En un punt jo li vaig donar a Álvaro Negredo. Crec que està vivint una segona o tercera joventut, com vulgueu dir-li. O quarta.
Sí, va fer una assistència al camp del Real Madrid, va jugar 85 minuts i la veritat és que el vas veure, vaig a dir-te, m'atreviria a dir que el vas veure jove, va jugar un gran partit davant centrals de màxim nivell com són els del Real Madrid i bueno, crec que és més cut que el Tiburón tinga un punt, la bomba, com diuen molts. Em pareix bé. 2 punts per a Tete Morente, el davanter de l'Elx, va fer gol, assistència i victòria al camp de l'Alavés amb Mendizorroza i crec que aquests punts són més que merescut per al jugador de l'Elx. Tete Morente, si no m'equivoque, l'any passat estava al Màlaga, veritat? Al Màlaga, sí, de segona, exacte. Sí. I bueno, gol, assistència, gran partit, victòria fora de casa, crec que està ben donat. I 3 punts, per a mi un dels millors jugadors de la Lliga, Oyarzábal, gran partit també al camp del Betis i bueno, poc més que dir, no? Si seguís a este nivell crec que té moltes opcions d'almenys convocat segur de ser titular a la pròxima Eurocopa de la selecció espanyola. Parlaves d'Oyarzabal, que sí, va fer el gol de penal, si no m'equivoque. Exacte, el gol de penal, també va fer una assistència i bueno, un perill per la banda, també entraves al mig del camp, jugador de referència de l'actual líder de la Lliga i per tant crec que este pòdium entra que Mikel Oyarzabal. L'actual líder de la Lliga que va caure derrotat a casa contra el València, no s'oblidem d'això. Bé, què destacaries, Juanjo, tu d'aquesta jornada? Jo destacaria que me pareix molt curiós que sempre passa el mateix. Quan el València tenia els objectius Champions, els objectius de ser algo més, ¿no? que el tercero o el cuarto de tota la vida, són jornades en les que perd el Madrid, perd el Barça, perd el Sevilla, i tu també perds. I dona igual que a dia d'avui no tingués aquests objectius, sinó que se complís la llei. És una llei no escrita, és una llei que està ahí, i que si punxen els grans, com és que comentava, tu també punxes. És una cosa automàtica i molt curiosa, la veritat. I bueno, fer peu en els recient ascendits, que sempre dona molt que parlar, I ojito en el Cádiz, i ojito en l'Osca, i ja veurem l'Elx esta setmaneta contra nosaltres. L'Osca, jo ja ho vaig dir, és un equip que juga molt bé al futbol, que té jugadors que traten molt bé el valor, i ojo, perquè jo crec que no va a patir per a salvar-se, hay vacíos y vacíos. Ese es el article que ha escrit avui Sergio Arlandis a Plaza Deportiva. I a Sergio Arlandis tenim amb nosaltres. Sergio, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Buenas tardes, ¿cómo estáis por allí? Pues mira, tenim així a la taula a Juanjo Frasquet, a Juan Biaguado i a un servidor, Juan Carlos Pastor. Ara ja saps, Sergio, que equipazo. Amb el tema Covid tenim restringides la presència de col·laboradors i avui a la ràdio en som 2 i jo a la peixera. Sergio, nos cuentas un poquito tu artículo de hoy. Recordeu, Sergio Arlandis, que escriu tots els dimarts a Plaza Deportiva. Teniu l'oportunitat de llegir a un gran poeta, realment, i un enamorat del futbol, de fet tan enamorat que arriba a jugar en grans estadis a la primera divisió. Sergio, contanos, hay vacíos y vacíos. Sí, porque hay vacíos y vacíos, y yo he calculado 4 vacíos, ¿no? El primer vacío, que es un vacío, entendámoslo, positivo, que es el de Españeta, ya que esa ausencia lógicamente hace más grande la historia del Valencia. Es uno de esos vacíos que te quedan, que producen dolor, claro, pero al mismo tiempo engrandecen, ¿no? Uh-huh. Con lo cual, sí, es el vacío que nos deja Españeta, pero al mismo tiempo te das cuenta lo grande que es el sentimiento valencianista, te das cuenta cómo es un vacío que llena, te llena de orgullo ser del Valencia cuando ves estas cosas, ¿no? Y recuerdas a un personaje como el querido Bernardo. Sí, por el reconocimiento, ¿no? El reconocimiento que le da la gente de fuera del Valencia al propio Españeta. Exacto. Es que lo quería todo el mundo del fútbol, Todo el mundo del fútbol. Es que Españeta en el trato era extraordinario, era maravilloso. Después está el vacío que está generando Lim, que es un vacío a la inversa, es todo lo contrario de lo de Españeta. Es un vacío que te empobrece, que te va creando más sensación de nada, de la nada, ¿no? Ese es el vacío que además te lo están provocando permanentemente, porque es verdad que Españeta se ha muerto, pero es que Lim está matando al Valencia y es diferente. Son vacíos tremendamente distintos. Lo de Españeta, Sergio, permíteme que te interrumpa, lo de Españeta es algo
irreparable, o sea, o no podías evitarlo, ¿no? Lo de Españeta ha venido así, no se puede evitar, pero lo del LIM es totalmente evitable. Es terrible. O sea, a mí yo he oído campanitas por ahí, campanitas serias por ahí. Bueno, pues si tú has oído campanitas, tú tienes muy buenas referencias, así que ojo a lo que vas a decir. A mí me han dicho, que Lin tiene pensado pasar al Valencia en 2, 3, 4 años. A ver, si yo no he entendido mal, porque creo que te hemos perdido un segundo. Sí. Lim va a vender el Valencia en 3, 4 años. Tiene pensado. Tiene pensado vender el Valencia en 3, 4 años. ¿Y eso qué quiere decir? Porque yo ahí, tengo varias lecturas. No, es que aquí hay dos situaciones. Esto es una primicia que te doy, en antena. Sí. Aquí Sabes que hoy las redes sociales van a tener Sergio Arlandis dice que... No, bueno, mira, esto es verdad. Lo que está haciendo es un reajuste presupuestario. O sea, esta liquidación que está haciendo es un reajuste presupuestario. El Valencia Club de Fútbol tiene un valor de mercado muy inferior a tener por la alta deuda que tiene y por la descompensación presupuestaria que tiene. Es decir, tú cuando vas a vender una empresa la tienes en descompensación presupuestaria, es más barata que si te la tienes equilibrada. Entonces, lo que busca es primero equilibrar esas cuentas. De hecho, te diría que en verdad le importa un pimiento si está en primera o en segunda división, También te lo digo, porque lo que en verdad es una cuestión de números. Claro, ese es el problema, Sergio. Es una cuestión de números. Entonces, ¿qué ocurre? El LIM, tiene un acuerdo firmado con Bankia y la Caixa que tendría que pagar, en verdad, como van a ser la misma cosa, tiene que pagar unos 160 aproximadamente, unos 160 millones él, si vende el Valencia Club de Fútbol. Tiene que hacer frente él. El LIM está ajustando presupuesto, reduciendo deuda, que en verdad es su deuda como propietario, máximo accionista, en verdad. Está intentando reducir esa deuda para que el golpe económico sea inferior a esos 150 y algo mil, bajarlo todo posible para poder pedir más dinero en la venta, y al mismo tiempo está negociando el cómo liberarse de esa situación. Entonces, hasta que no resuelva todo ello, evidentemente LIM no va a ponerle definitivamente el cartel de se vende. Pero ya te digo que está haciendo todos los movimientos para la venta. Es decir, primero regulación. Regulación implica vender. No ha puesto ahora mismo ya a la mascota en Wallapop de mi lado. Todo llegará, Sergio. Todo llegará. Entonces, lo ha puesto todo a la venta porque se mueve todo, el mobiliario y todo. Entonces, está todo a la venta. Todo a la venta para conseguir una cantidad económica que se pague directamente o que vaya directamente a los bancos, directamente, por eso se ha vendido y no se ha comprado, ni a coste cero. Ya. Porque lo que interesa es sacar todo, rebajar la penalización del LIM con Bankia y la Caixa, y cuando quite esa penalización, vender. Evidentemente, él le tiene que pagar mucho menos ya al banco, ahí está, casi nada, y al mismo tiempo equilibra las cuentas del club. Ahora las cosas se cristalizan más después de escuchar lo que acabas de decir. Vamos, de hecho, LIM realmente ha hecho dinero haciendo exactamente esto con otras empresas. De hecho, con 12 empresas en concreto. Con 12 empresas. Entonces, él es un especialista en estos procesos. No es un empresario que coge una pequeña empresa y la hace en imperio. Eso no es. LIM es especialista en coger empresas que tienen dificultades, las compra, es un broker, las compra, las dinamiza y después las va vendiendo por paquetes hasta liquidarla. ¿Tú recuerdas una vieja película que nos enamoró a todos? Pretty Woman, ¿te acuerdas de Pretty Woman? Sí, claro. ¿Te acuerdas de Empresas Morse? Pues hacía exactamente lo mismo. Sí. Hace exactamente, y claro, él necesita un holding porque
necesita un cúmulo de empresas para, evidentemente, envolver legalmente esas operaciones, que en verdad, en el fondo, no son del todo legales. Pero lo va haciendo así. O sea, Lim, a nivel fiscal, ha utilizado muy bien al Valencia. Lo ha utilizado para equilibrar sus cuentas fiscales en Singapur, porque al tener una empresa deficitaria, como es el Valencia, con casi 500 millones de deuda, y por eso no le importaba aumentar la deuda, regulaba sus cuentas en Singapur con Hacienda porque tenía beneficios por sus otras empresas. Al tener pérdidas por aquí, lo que hacía era pagar menos impuestos a Hacienda en su país, lo cual ha utilizado claramente al Valencia para la regulación de sus cuentas. Eso Vaya es lícito, tela. porque es suyo, o sea, es decir, son empresas suyas, pero lo ha utilizado para eso. Por eso, fichajes estrambóticos que han aumentado considerablemente La deuda. La deuda. Sí, sí, sí. Porque de eso se trata. O sea, es que el Valencia saneado no le interesaba a mí hasta que ya ahora le interesa venderlo. Es decir, ha hecho, o sea, tiene dos partes. Una empresa con muchas pérdidas que le permite pues ganar muchos miles de millones al año, que ha dejado de pagar al fisco singapurense porque es una empresa tan deficitaria. Entonces, ponte un caso. Si a lo mejor le tenía que pagar 40 millones de euros a la Hacienda, ¿Sí? a Hacienda de allí, como tiene déficit aquí de 500 millones, a lo mejor resulta que incluso le ha devuelto, la Hacienda de allí le ha devuelto 4 millones. Claro, En vez de pagarle 36, le ha devuelto 4. Sí, sí, porque sí, sí. hace una compensación interna de números. Está claro, está claro. Eso, una vez ya está cerrado, y después que se está tirando un poquito de la manta, que nadie está hablando de ello, pero que está metido el Wolverhampton, las acciones de algunos presidentes que tienen de la empresa Gestifute, claro, están habilitando operaciones que en verdad es un beneficio encubierto, por otro lado, de acciones que repercuten directamente en ti. Entonces, esto nadie está tirando la manta, pero hay todo un escándalo que la FIFA está investigando. Y todo el mundo apunta ya que a lo mejor el siguiente nombre, después del presidente de Wolverhampton, el siguiente nombre que aparece es el de Lim, quizás, no lo sabemos. Madre mía. Como accionista de Gestifute. Sí, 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 sí. Pues claro, es el negocio perfecto. Por un lado, por otro y por otro. No, claro. Por un lado, se evade, en este caso, los impuestos que tendría que pagar en Singapur. Le sale muy bien. Y por otro, todo lo que ingresa o ha ingresado este año en el Valencia va para pagar esa deuda que tiene con el banco. Claro, la tiene él, pero está haciéndole pagar al Valencia. No, claro. Él no paga. Él lo que hace es beneficiarse de las ventas, y del dinero que saca, pues lo invierte en su deuda. Está claro. Está claro, Sergio. Tenemos aquí en la mesa a Juanjo Fraschetti y, como te he dicho antes, a Juan Biaguado, y creo que quieren hacerte alguna pregunta. A ver. Sí, tengo que decir, perdón, tengo que decir una cosa. Yo he sido director gerente de un grupo editorial. Con lo cual, estas cosas, de un grupo editorial, no de una editorial, de un grupo editorial, estas cosas, en alguna cuestión sí que sabes cómo funcionan. Ya está. Ya. Dime, perdón. Te entiendo, te entendemos perfectamente, Sergio. ¿Dices, Juanjo? Sergio, sí, vale. Peter Lim quiere vender el club en 2, 3, 4 años. En 3 o 4 años, el Valencia, siguiendo esta dinámica de vender y no fichar, ¿dónde estará? Y por otra parte, la rumorología que rondaba que la oferta del dueño del Leeds era insuficiente, de 100 millones de euros, que Peter Lim valoraba que tenía que ser de 195 millones de euros por lo menos, puede llegar a ser cierto. Es decir, si ahora Peter Lim se plantea que vender en 3 o 4 años, pero si ahora viene alguien con 200 millones de euros para fichar el Valencia, para comprar el Valencia... No te va a venir nadie con ese dinero, porque va a tener que avalar con su propio patrimonio la deuda de 500 millones. En plan, no las compra por 200, las compra por 700. O sea, ahora mismo no es viable vender al Valencia. Lim no es tonto, lo sabe perfectamente. Este Valencia no lo puedes vender. Este Valencia tiene que reducir mucho el coste de su plantilla, pero mucho es mucho, que la idea de Lim, y ojo lo que te voy a decir, que es terrible si haces un poco de números, la idea de Lim es que el Valencia cueste entre 45 y 60 millones al año. Si es así, Gallá, Soler, Kondogbia... Todos fuera. Todos fuera.
Maxi que no Gómez. le importa, y no importa dónde esté el Valencia, que da lo mismo. Si Murti ya lo dijo hace unos días, vamos a tener unos años, acuérdate que lo dijo Murti, vamos a tener unos años que va a ser difícil entrar en Europa. Sí, de austeridad total. Claro, ¿qué años? Los que te he dicho, de 3 a 4 años. Madre mía. Juanjo. Juanjo, digo yo, Juanvi. Sí, a ver, yo tengo dos preguntas, bueno, que sí que es verdad que me rondan la cabeza y creo que son interesantes. Una, entonces esto que hizo Lim la semana pasada de comprar más acciones, es todo una propuesta, está todo meditado, ¿no? Para el año que viene, o sea, de aquí 4 años vendré el equipo, pero yo lo que no entiendo es por qué comprar más acciones. Y la segunda pregunta, cuando tú has dicho que en 3-4 años la idea que tiene Lim en la cabeza es de vender el club, en este periodo de tiempo, el nuevo estadio, ¿tiene idea de venderlo con el estadio acabado? ¿El estadio va a seguir igual? Igual. No, es que te implica, o sea, si viene si viene un cisne, lo coges. Si viene una oferta maravillosa que compre el suelo de Mestalla y quiere acabar el estadio, hombre, no vas a decir que no, porque aumenta el valor, aumenta el valor de tu empresa, con lo cual vas a poder pedir más dinero. Pero ¿cómo eso no va a ocurrir? Pero el Valencia tiene un límite, ¿no? Por el ayuntamiento, que ya lo han lanzado 2-3 veces. Sí. Pero tiene otro. Es que no tienen intención de hacerlo efectivo. No, claro, es que pero el ayuntamiento sí que tiene sí que está dando avisos al Valencia, ¿no? Pero ten en cuenta que el problema será del que venga detrás. Porque necesitarán una recalificación, que no será tan espléndida como fue. Pero eso es un problema ya del que se quede la empresa. Ya. Es decir, al final, yo leí una vez que los problemas nunca desaparecen, solamente se transforman. Entonces, se transforma mi problema en el tuyo. Claro. Y por ahí, y el tema de las acciones estas que compró, que las compró por 170.000 o 140.000, una cosa así, que eran nada, 0,07, me parece, de las a un precio bastante asequible, que dentro de un pack mayor ha triplicado su valor. Ya. Sergio, vamos a dejarlo aquí. Lo que sí que te emplazo es al martes que viene. Quiero que estés con nosotros, quiero que sigas pues dando lecciones como la que has dado hoy y dando primicias. Ja ho sabeu, podeu llegir millor a Sergio Arlandis cada dimarts. Bueno, escoltar també aquí, los martes. Escoltar-lo també així els dimarts a Sentiment Mestalla, i a més crec que també col·labores, Sergio, a CV Ràdio, ¿no? No, Plaza Radio. Plaza Radio. Ya el equipo de 90 minutos, como no montar el Saba Folgado, Terrao, sí. Y me cogieron de la manita y me llevaron con ellos. És deberes. Ahí he clavat jo la pata. Sergio, un abraç molt fort i gràcies per atendre'nos. Nada, a vosotros un abrazo muy grande y amunt. Amunt, Sergio, un abrazo. Adéu, Sergio. Bé, xics, doncs ja ho heu sentit, primícia. Ja sabem... Jo ara mateixa me queda molt clar el que pretén Lim. Sí. Així com abans no... Bueno, però per què està fent això? O quina idea té? Sí, o què? són els dubtes que tenien tots. Ara mateixa, el que acaba d'explicar Sergio, és que clar, és que ho ha deixat ben clar, és que ara entenc les desfachateces, ¿no?, que se diu en castellà, de lo que està fent esta tropa. Pues yo me he quedat tremolant, què vols que te digui? No, si és que és per tremolar. Si el panorama és 3-4 anys per vendre i austeritat segons Murti, m'estàs dient que el que ha passat enguany, que és vergonyós, que el que ha passat enguany, que és inaudito... Se multiplica l'any per 2 i Mare de Déu. Exacte. Xics, ens arriben missatges de veu i mira, tenim una secció que era la veu de l'afició, recordeu? Sí. Vaig a ficar, ens han entrat 3 missatges de veu i anem a escoltar-los perquè, bueno, parlen de la pregunta que havien fet a xarxes socials, que parlaven de quina era la posició, no?, en la que creieu que anava, o no, quin era l'objectiu, perdó, del València enguany. I Òscar Ripoll ens envia això. Hola, bona vesprada. La meva opinió respecte a l'objectiu d'aquesta temporada per al València és que deguem d'anar pas a pas. Pense que no hem de ser ni massa optimistes quan es guanya un partit, ni massa pessimistes si perdem.
hem de ser realistes, anar pas a pas, transmitir-li confiança a l'entrenador i als jugadors i a poc el temps es dirà en quina situació anem a estar a final de temporada. Si aplega l'últim quart de la temporada i estem salvats, doncs a partir d'ahir veurem si tenim opcions d'accedir a Europa. Però a dia d'avui està complicat. Vinga, salutacions. Bé, pues Òscar ens parla d'anar pas a pas i veure a la última quart de temporada a veure què passa. Jo també penso un poquet així, hi ha que anar poquet a poquet, però jo crec que ara mateixa, la sensació que tinc és que la majoria de la gent el que vol o el que li agradaria és salvar-se quan abans. Tenim també un altre àudio de Dalio Marzo, que diu això. El objetivo para mí este año del Valencia... Perdó, he dit Dalio Marzo, no. Este és Benjamín Albert. Benjamín Albert està parlant en primícia, Això, ojo, perquè quan Benjamín parla en castellà, agarreu ses machos, que allà va. El objetivo para mí este año del Valencia es no bajar a segunda división. Es un objetivo que lo tiene asumido la plantilla. Cuidado. Los jugadores no lo van a decir públicamente, pero lo tienen muy claro. Han salido 8 jugadores. No ha venido ninguno. Hay calidad, pero falta mucha experiencia. Después hay jugadores veteranos que no están aportando nada. Y este objetivo viene dado porque la gestión de Meriton ha sido nefasta. No sé si están buscando bajar al equipo, venderlo, no sé. Pero lo que tengo muy claro es que este año el equipo va a luchar por no bajar. Y esperemos que consigan ese objetivo. Pues esperemos que lo consigan i pronto. Benjamín diu que no sap realment el que fa Meriton. Pues, ja ho sabem, perquè ens ho ha explicat molt bé Sergio. I ara sí també l'àudio de Dalio Marzo. Muy buenas, Juan Carlos. Bueno, mi opinión sobre este año es bastante triste, viendo la situación actual y lo que parece que van a hacer con el club. Se viene viendo desde hace ya, bastantes días. Así que pienso que con que este año salvemos la categoría, yo creo que estaría más que suficiente. Es muy triste, porque un club como el Valencia tiene que aspirar siempre, por lo menos entrar mínimo en Champions, aunque debería intentar ganar la Liga. Así que este año, sinceramente, si entrara en UEFA, sería la leche. Así que esa es mi opinión. Venga, un abrazo. Pues bueno, Dalio diu que si entrara en UEFA sería, la leche. Pues sí, això és també el que dia Òscar, que que si se pudiera entrar en UEFA. Recuerdo y pienso en el tiempo que llevábamos sin vernos, 2 niños pequeños que lo sentían todo. Yo lo sigo sintiendo hoy por ti. Recuerdos que tengo, no entiendo que dejáramos de vernos, buscando en 1000 besos que no son nuestros besos. Deseo estar contigo hasta morir. Deseo estar contigo hasta morir, València Club de Futbol. L'any passat teníem a Josep Prats, que ens parlava del futbol internacional. Enguany m'he pres la llicència d'agafar una cançó que m'ha agradat i amollar-la en esta secció que no té amo, però que avui sí. Avui té el mateix analista del futbol nacional va a fer-nos l'internacional. Juan Biaguado, altra volta et presente. Futbol internacional. Sí, futbol internacional. Anem a fer una xicoteta repassada sobre les 4 grans lligues, perquè l'espanyola ja n'hem comentat. Anem a destacar els resultats més rellevants de la Premier League, on va començar la jornada l'Everton 2, Liverpool 2, també partit polèmic i empat al Goodison Park, líder en solitari de l'equip de Carlo Ancelotti i un punt per a cada un. També destaquem l'1-4 del Manchester United, que al minut 90 anava 1-1. L'Arsenal va caure a casa del City de Ferran Torres, que no disputa ningú minut, per 1-0, i també la derrota del Leeds de Rodrigo per 0-1 a casa davant el Wolf. Anem a repassar la classificació. Primer l'Everton en solitari, 13 punts, seguit d'un Aston Villa que acaba d'ascendre de segona divisió amb 12 punts, en 10 punts el Liverpool i 9 l'Arsenal, el Wolf
i el Leicester. El Manchester City en la posició número 11, a mitjà tabla, en 7 punts. Passem ràpidament a la Lliga francesa, on l'equip més conegut, com tots sabrem, és el PSG. Va guanyar el divendres 0-4 a Nimes, gol també de l'Espanyol Saràbia. El PSG, que sorprenentment no va primera classificació, va segon en 15 punts, líder el Lille en 17. Passem ràpidament a Alemanya i el Bayern de Múnich va també guanyar 1-4 davant el Bielefeld. El Bayer Leverkusen 0-1 i el Borussia Dortmund també 0-1. La classificació queda de la següent forma: Leipzig, líder en solitari, 10 punts, Bayern en 9, el segueix en la segona posició. Tercera posició per al Dortmund, i la zona Champions la marca l'Eintracht de Frankfurt en 8 punts. I la Serie A, l'altra gran lliga europea, el Nàpoles va guanyar sorprenentment a l'Atalanta per una golejada 4-1. Si parlàvem també d'una segona o tercera vida de Negredo, n'hi ha que parlar també d'Ibrahimovic. 2 gols al derbi, no? A San Siro, 1-2, com l'Inter jugava de local. Bueno, victòria també de l'equip milanès, líder de la Serie A, i la Juventus no va passar de l'empat 1-1 davant el Crotone. El Milan, com he dit abans, líder, 4 de 4 partits guanyats, 12 punts, Sassuolo el segueix en 10, Atalanta i Nàpoles amb 9 punts, l'Atalanta 8 el Napoli, i l'Inter la posició número 6, 7 punts, i la Juventus en la posició quinta, 8 punts. Bueno, destacaria sobretot el partit que varen veure a Goodison Park, també l'actuació d'Ibra a San Siro, i l'actuació una volta més del PSG, que sempre que juga i vol jugar acaba arrasant. Juanmi, quina edat té Ibra? 38? Si no m'equivoco, 38-39, exacte. 38 cap als 39 ja. Goodison Park, hi ha que recordar que Goodison Park va ser plató de la pel·lícula, de la primera Creed, de Rocky Balboa. Espectacular. Bé, molt bon anàlisi el del futbol internacional per a aquells amants del futbol europeu. Juan Vil s'ha ficat al dia. I ara anem a acabar en el informe Frasquet, informe Fraskinson, que ell durant tot el programa, en lloc de fer una secció, durant tot el programa anar desgranant tot l'informe que ell fa durant la setmana. Però clar, ell com bon col·laborador també mereix una cançó, i ahí va. Juanjo, no hem fet una secció a l'ús, l'hem anat desquartissant, però jo volia que tu també tingueres la teua cançó, clar que sí. No, i encara queden cosetes per dir. El primer de tot, el perquè del nom, no? Informe Fraskinson, un homenatge, evidentment, a Michael Robinson, que ens va deixar al llarg d'estos mesos, que no pogueren fer un programa especial ni res, i jo crec que és un bonic homenatge per a una gran eminència a nivell del futbol. Ho van comentar al xat de Sentiment Mestalla. Tu, en este cas, ens vas dir, tu eres un amant del futbol, ja sabem tots que analitzes molt bé no sols el futbol espanyol, sinó el futbol europeu, i fas els teus informes, i en este cas informe és complicat, Fraskinson. Informe Fraskinson, informe Fraskinson me pareix que és un homenatge brutal a una persona que, sense arribar a parlar i a dominar el nostre idioma, se colava cada cap de setmana en les nostres cases, i jo crec que t'agradarà o no el futbol, el coneixia tot el món. Sí, jo crec que sí. I com comentaves, al final hem parlat de les grans coses que tenia així anotades, hem parlat ja al llarg del programa, però sí que n'hi ha cosetes que volia comentar, com per exemple, normalment jo parle d'actuacions, de jugadors que destaquen, no? Però com és el primer programa, també m'ha agradat destacar Sentiment Mestalla, pròpiament. És a dir, quina és la repercussió que té Sentiment Mestalla? Pues jo crec que així en este programa Josep Prats va descobrir a Haaland, i Haaland a dia d'avui està nominat al Golden Boy i és un dels favorits. Per lo que a tu respecta, Juan Carlos, t'enamorares enseguida de Camavinga, i a partir d'aquesta setmana Camavinga ha anat pujant fins a arribar a un valor de mercat de 50 milions d'euros. Ahí és res.
de 50 milions d'euros Ahí que ja se demanaven 80 milions aquest estiu. Recordem Camavinga, que ara mateixa no sé si ja ha complit els 17 anys. Ja 7 anys té encara. De 7 anys. Correcte. I l'altre dia va fer gol en un partit oficial en França, de 7 anys. Sentiment Mestalla també va destacar al principi de manejar-se tot el mercat a Nahuel Bustos, que pareixia que anava a ser un fitxatge prou prometedor i que realment al final ha acabat en el City. És a dir, nosaltres ja farem un informe prou detallat d'ell i al final ha acabat en el City cedit en el Girona. I bueno, pel que a mi respecta, pues, sento un poquet, no sé, un poquet no humil del tot, no? Jo vaig advertir la temporada passada que el futbol femení podia fer-se ressò a les quinieles al llarg d'esta temporada de forma molt notòria. Les meves paraules va ser que el futbol femení podia fer-se present en la 2020-2021 d'una forma més consistent i que anava a ser important esta temporada per al futbol femení, evidentment abans de la pandèmia i tal. Però què passa? Que recentment, al llarg d'esta setmana passada, s'ha aprovat una proposta de llei on exactament és això, el futbol femení en les quinieles de forma permanent. És una proposta de llei aprovada per unanimitat i ara falta que vaig al Congrés. I parlant del futbol femení, jo crec que fa falta destacar el nostre València femení, i si anar de forma ràpida perquè se'ns acaba el temps. 3 partits, una victòria, un empat i una derrota. Jo crec que l'equip ha canviat la imatge totalment de la temporada passada, que patiren molt i que realment la pandèmia va ser l'única salvació pròpiament d'aquest equip perquè se veia abocat a segona divisió. Sí. I evidentment destacar a la nostra compatriota Júlia Aguado, que no està tenint protagonisme inicial, però sí està tenint protagonisme en el xoc, en un futbol molt destacat i que des d'ací, evidentment, esperem que agafi més minuts, agafi confiança sobretot i més protagonisme. Des de luego que sí, des de Sentiment Mestalla estem tots, clar, és la nostra paisana amb Júlia Aguado i cal dir que la secció de futbol femení que teníem preparada per avui se'ns ha caigut, gràcies a Déu que tenim a Juanjo que estan totes, perquè bueno, l'encarregat Miguel Aguado ha tingut un xicotet problemeta personal i no ha pogut atendre-nos. I per acabar, des d'Informe Fraskinson, no podia ser d'altra manera que parlar d'Espanyeta. Bueno, s'ha fet ressò, no sé si internacional, però sí que nacional, del seu adeu i homenatges molt bonics per part del món del futbol, de la Casa del Futbol, el dia de després, la pell de gallina, la veritat. Des del València fins i tot sorprès, gratament. També han respost molt bé a eixa adeu i van haver prou homenatges respecte a Espanyeta. Sí, bueno, de moment el que ja tenim respecte a Espanyeta és el seu nom al vestuari local. Bueno, és el que comentàvem adés, no? Un nom d'Espanyeta al vestuari local, realment això van a veure és que són els jugadors del València, però és que venen de fora com a que es queda ahí en la nada. També tenim la porta número 12 que estarà tematitzada amb la seva imatge i el seu nom. Bueno, pues això sí que ja és un poc més visible, i un espai a la banqueta que tantes voltes es va sentar el bo de Bernardo. Quina seria per a vosaltres l'opció més o que més vos agradaria, a banda d'estes 3 que ha fet el club? Què faríeu vosaltres per a homenatjar a Espanyeta? Què vos agradaria? Bueno, jo crec que si s'han fet nombroses estàtues, sobretot a la lliga anglesa de jugadors mítics, crec que Espanyeta no és menys, almenys per a Mestalla i per al València, no? Jo crec que el València si té dins del camp, no? Com se diu, la figura, no? De l'home este major, per què no tindre que una figura d'Espanyeta al costat de la banqueta o bé a l'entrada de Mestalla? Comentàvem abans fora de micros de per què no a la plaça de l'afició, no? Un xicotet memorium on fique o el seu nom o bé la seva placa, una xicoteta estàtua. Crec que és el mínim que se mereix esta figura del valencianisme i crec que quedaria molt millor que el nom del vestuari local. Al final Espanyeta no deixa de ser un símbol que, ojo, unix a tot el valencianisme, i mira que això és difícil. Unir al valencianisme és complicat, però clar, la figura d'Espanyeta, un home que ha estat 60 anys de la seva vida en un club, 58, perdó, perquè hi entras 14,
58 anys de la seva vida en un club, treballava per el València, no sé, vivia per el València, com ell diu, fins la mort, no? Amb el València, de fet, una setmana abans de morir posava content amb la camiseta amb el seu nom, amb Ricardo Arias. Crec que bueno, lo que simbolitza Espanyeta a tots els jugadors que han passat per així, als utilleros dels altres equips, a la gent d'altres equips que el volien, jo crec que és un poquet el que el valencianisme ara mateix enyora, que és una figura que represente el que és el València, que vinga un jugador i li diga tu saps on estàs? Estàs en València, estàs en Mestalla, vas a jugar en Mestalla, i això és el València. I ara mateix, bueno, no n'hi ha ningú que sàpiga ni el que és un valor, van a saber lo que és el València. A modo de homenatge, els companys de Movistar Plus li han fet un vídeo que a mi m'ha cridat prou l'atenció perquè sona molt bé, i si no l'heu sentit, així el teniu. Era un hombre entrañable. Siempre estaba de buen humor y mira que eso es difícil. Noble, sin malas intenciones. Sin hablar, la cara transmitía buen feeling a todo el mundo. Se ganaba y conquistaba el corazón de todo el mundo, ¿no? Porque esa era su energía y su gasolina para seguir trabajando día a día en un trabajo sin fines de semana, muy pesado y muy exigente, porque el fútbol cambió mucho. Le cogía mucho cariño porque lo veías una bravísima persona y su amor por el Valencia, ¿no? El valencianismo lo tenía como un símbolo de honestidad, trabajo y fidelidad hacia su club. Yo creo que todo el mundo sabe lo que significaba el Valencia para Españeta y Españeta para el Valencia. Creo que era una referencia, ¿no? del Valencia toda la vida. El rival también le apreciaba, ¿no? Era sencillo ver que viene a jugar el Levante a Mestalla y que los utilleros del Levante vienen a dar un abrazo a Españeta, ¿no? Bueno, pues fins ahí el vídeo dels companys de... És que se mos ha tallat, ha hagut un problemeta tècnic i se mos ha tallat. Fins ahí el vídeo dels companys de Movistar Plus. Jo crec que, com estàvem dient abans, bueno, ara després parlarem d'això, perquè ja sabeu que a Sentim Mestalla dedica més programes, ara després li dedicarem al bo de Bernardo. Xics, avui, la notícia d'avui, la notícia d'avui al món valencianí no és altra que la destitució del seu director de comunicació, Àlex Navarro. Àlex Navarro anar per l'aire. Crec que bueno, que a poc el senyor Murti està pues, acabant en tot el que no es pareix bé, i Àlex Navarro ha anat fora. No era Àlex Navarro del meu agrado, però bueno, sempre que ho perd un lloc de treball, pues bueno, ja que... I en este cas, el director de comunicació del València. És que, clar, encara que Àlex Navarro ha fet el que ha fet, que ja sabem tots el que ha sigut, i no cal recalcar-ho, no vaig a ser jo el que ho diga, però bé, podem parlar de Soler. Soler ha tingut unes estadístiques molt bones per haver tornat després de moltes de jugar. Va jugar tot el partit, veritat? Va ser Carlos Soler? Sí. Vale. Tenia les estadístiques davant, però pues les he perdut. Tinc les estadístiques, sí, de Dani Parejo, i són, vamos, brutals. 89 minuts jugats, perquè es va lesionar. I la gent dia que estava lesionat, estava fent-ho adrede per a guanyar el partit. Parejo està per a 4 setmanes, 4 setmanes de baixa. 89 minuts jugats, 122 tocs, 106 passes intentats i 102 completats. O sigui, 106 passes intentats i 102 completats. Un gol, 2 intercepcions, 4 duels guanyats i 9 recuperacions. Perdoneu, però és que estic llegint de l'anglès i, clar, tenia que traduir de l'anglès. 9 recuperacions. Què us pareix, xics? Dani Parejo, és capità del València. Bueno, al cap i a la fi no anem a descobrir qui és Parejo, i Messi fa pràcticament 2 mesos estava encara al València.
òbviament fot, no? Òbviament que faig contra el València, sí que és veritat que dona ràbia, no? Perquè al cap i a la fi ha sigut el nostre capità, ha sigut el capità del centenari i bueno, veure el d'altra samarreta sí que fa un poc de... Fa mal. Fa mal, sí, fa mal. perquè s'anem a enganyar. I bueno, hi ha molta gent que bueno, ja ho vas dir en el seu moment, però que estava celebrant com el gol de Parejo, la derrota del València, crec que és altre tema, però bueno, al final tenim que quedar-se en el que és el València, en el que és l'actual trist València, i ja està, no? A cap i a la fi, si tot va bé, anem a trobar-se Parejo 2 voltes cada any durant les pròximes 3-4 temporades i bueno, tenim que acostumar-se, no? Sí que és veritat que fa mal perquè ens lleva almenys un punt i bueno, més que ell no crec que li faci mal el gol que va fer a ningú. Segur que no. Ja tenim així les dades de Carlos Soler. Va fallar un passe dels 42 que va intentar. Val? O sigui, això ja és prova aclaridor de que ho ha jugat bé. A més, va ser el futbolista que més ocasions de perill va generar, total de 4. El jugador no defensiu que més balons va recuperar, 4, i el segon valencianista que més balons va tocar en el partit. I això sí que a mi, per lo menos, me crida l'atenció. 58 balons. 58 balons. Un jugador del mig del camp que ha de crear... Anem a comparar en Parejo, A mitad. 58 va fer Carlos Soler. I ojo, perquè 122 va fer Dani Parejo. Carlos Soler 58, Dani Parejo 122. Ahí està la diferència. I ojo que jo no estic clavant en Carlos Soler, que jo ja ho he dit, que pense que després d'una lesió i damunt d'estar molt de temps sense jugar, el bo de Dani Parejo, el bo de Carlos Soler va fer un gran partit. Xics, anem a despedir ja el programa, però no sense abans estrenar una nova secció que en este cas el senyor Juanjo Frasquet la du a terme, la du avant, i és que anem a conèixer notícies breus de lo que és el món de l'esport a nivell nacional i internacional. Juanjo. Bé, al final estem a dimarts, vull dir, les notícies del cap de setmana ja van que volen, no? Però a mi m'ha agradat anar a cosetes destacables, no? Per exemple, en tennis tenim a Carlos Alcaraz, de 7 anys, que acumula 39 victòries i 6 derrotes, de que estem parlant de que és la promesa espanyola més important a dia d'avui. Juan Viu pot corroborar. Sí, he estat el fin de setmana en Carlos Alcaraz, de fet la setmana que ve tinc una entrevista en este xic, i bueno, de 7 anys, acaba de fer de 7 anys, du ja 3 títols oficials i és el jugador que més victòries du junt al número 1 del món, que tots saben que és Djokovic. Per tant, parlar del pròxim Rafa Nadal crec que és passar-se, no? Però sí que anem a tindre futur espanyol per a rato. Juanvi, és el moment de fer-te publi. Sí, bueno, estiguérem acreditats este cap de setmana al torneig que estem parlant de Quelite, no? De l'Acadèmia Juan Carlos Ferrero, torneig Challenger oficial i bueno, Saque Directo estigui acreditat, estigui cobrint tot el cap de setmana i bueno, gràcies a este projecte que es va iniciar farà vora 12 mesos ja tenim una entrevista en este xic, en Carlos Alcaraz, que bueno, és el futur d'Espanya, ja veureu. Sí, com comentava, el 1 de gener estava al 492 i a dia d'avui està el 136 i que en el pròxim torneig es pot col·locar dins del 100 del 100 millor del món que ja és un vot prou important. El pròxim torneig que serà la setmana que ve a Marbella, on Saque Directo també estarà acreditat i bueno, anem a veure què pot fer el bo de Carlos. Seguim amb més esports. Pel que respecta al bàsquet, n'hi ha Eurolliga esta setmana, i el València Bàsquet, ahí és on ve la dada curiosa, no? Ha de jugar front a 5.000 persones en el pavelló del Zalgiris Kaunas, quan en la Fonteta sols es permeten en l'Eurolliga 400 persones. I és una dada que incomoda a l'entrenador del València Bàsquet i que realment fa pensar, no? Com afecta la pandèmia de forma diferent en diferents països, diferents sectors, i com pot condicionar, sobretot, competicions i resultats. I això s'anirà veient al llarg també en el futbol, al llarg en tots els esports, sobretot col·lectius, que anirem veient. Pel que respecta a la Fórmula 1, no és una novetat que Alonso tornarà a córrer en 2021,
però sí que era interessant destacar què està fent ara Fernando Alonso. Pues Fernando Alonso en estos moments ja està treballant en els engineers, ja està provant el simulador i el seu company Ocon, que serà el pròxim company en Renault que tindrà Fernando Alonso, està il·lusionat en la seva arribada. Però, per ficar un poc de morbo, l'actual pilot d'Alfa Tauri, l'antiga Toro Rosso Gasly, li agradaria Sí. córrer amb Alonso en Renault. Clar, i a mi també m'agradaria. Vull dir-te, però és No, és important, és una dada important. És curiós perquè si recordem, Toro Rosso, Alfa Tauri en estos moments és la filial de Red Bull, que a priori és... Renault, que a partir de la temporada que ve se dirà Alfine Tauri, també canvia el nom, no sé, ja no és Renault com a tal. Ui, ahí n'hi haurà que averiguar si n'hi ha contactes. Pel que respecta al golf, és que m'ha paregut molt curiós, Rafa Nadal ja es pot considerar professional del golf. No pot ser. Sí. En sèrio? I a més ha quedat segon en un torneig este cap de setmana. Rafa Nadal podia deixar algo per als demés, no? Rafa Nadal va sobrat i té el hàndicap, no sé si sabeu molt de golf, però bueno, el seu hàndicap és de més 0,3. És a dir, si se ficara a competir a nivell professional de veritat, no tindria ningun avantatge sobre la resta. És a dir, Rafa Nadal... Podia entrar en els circuits d'Augusta? Correcte. Mare meua. I bueno, per acabar esta secció, tornem al futbol, una anècdota. Osama Bin Laden, Jiménez López, de 18 anys, és nou jugador de la segona divisió peruana. Saps què passa, Juanjo? Que quan he llegit el teu informe, he llegit l'Osama Bin Laden però amb B baixa, aleshores... Sí, no, és una anècdota perquè sabeu que son pares un cachondo directament, perquè el germà s'anomena Saddam Hussein i esperaven un tercer fill i volien anomenar-li George Bush. No pot ser. Però com al final va ser xiqueta, pues ahí s'ha quedat, en que no ha sigut així. D'on has dit que són? Són peruanos. Peruanos. És que estos sudamericans, hi ha un sudamericà que té de nom Rocky Rambo. Sí, no. És increïble. I el xaval ho contava i se va fer ressò en la sub-15 de Perú, però ara ha tornat a eixir a la palestra quan s'ha fitxat per un altre equip en segona divisió peruana i res, el xaval al final s'ho pren en humor, ja està acostumat i bueno, al final és l'anècdota familiar. Osama Bin Laden, Saddam Hussein, i si arriba a néixer un tercer s'anomenaria George Bush. I fins així, informe Fraskinson. Com sempre, brutal, Juanjo. Bé, xics, acabem d'arribar al final del primer programa d'esta tercera temporada. És una realitat. Som 3 anys ja de Sentiment Mestalla. Duiem molt de temps sense parar-se davant d'un micro. Jo crec que hem estat a gust. Crec que hem tingut col·laboradors d'excepció, Sergio Orlandis, Vicent Marco, Raúl Ogaya i bueno, i així els presents Juanjo i Juanvi i un servidor, Juan Carlos Pastor, vos donem les gràcies per, bueno, pues per un altre any seguir-nos i comentar-nos i donar-nos ja feedback que sempre ens ve pues fenomenal, perquè hem de mentir. No anem a despedir el programa sense dedicar-lo pues a algú, sempre ho fem. En este cas ja hem dit que este programa va per a Bernardo Espanya, Espanyeta, i per què no, també per a Michael Robinson, que està també en el nostre record, i podíem inclús incloure a Pau Donés, que tant ens ha donat i ens ha fet veure per la vida. Fins així el primer programa de Sentiment Mestalla d'esta tercera temporada. Recordeu que el més important no és el futbol, no és l'esport, sinó amb qui el comparteixes. Sigueu molt feliços i amunt València sempre. Te vas y como los perros de caza rastrean su presa, yo corro detrás. A tierra y barro me cubro cuando te vigilo como un animal oculto a la merced del viento que lleva por capricho